L'Ajuntament de Manacor ha iniciat avui el desmantellament d'unes obres d'envelliment que havia fet a la carretera Coves. Aquesta via és l'única que connecta Cales de Mallorca amb Porto Cristo des que el pont de Riuet es va tancar per ordre judicial. El tram, actualment regulat per semàfors, es pretén que a partir d'ara sigui de doble sentit de circulació per evitar els embossos. Per això es retiraran arbres i pilons. La justícia no es pronunciarà fins al mes de maig sobre si el pont s'ha d'enderrocar o no. Això suposaria per al nucli costaner no tenir una bona connexió amb Cales de Mallorca. Jo crec que en la doble direcció la veritat és que millorarà una mica. La veritat és que tornem 7 o 8 anys enrere, a dir quan no hi havia pont, i ens trobarem amb embossos també, perquè hi ha la curva primera del carrer Sant Lluís, ja per darrere Coves, allà davant l'Hostal Grimal, o set Hostal Grimal, que dos autocars no passen. Dir, quan s'hi trobin dos autocars, pot ser creu un embossos.